Avui, per exemple, ens n'anem a la comarca de l'Anoia, ens n'anem concretament a Orpí. Per què? Doncs per parlar-vos del boom que ha tingut el turisme rural arran d'aquests 2 anys de pandèmia. Per tant, si us sembla, connectem ara mateix cap a Orpí, cap a l'Anoia, connectem en concret amb en Sergi Lladó, que és de Canal Taronja Anoia, perquè ens posi al dia, sobretot plegat. Sergi, bona tarda. Què tal? Molt bona tarda. Doncs sí, com bé deies, des del passat mes de maig hi ha un boom de turisme a l'estranger, però també a Catalunya. I és que el turisme rural batega com havia bategat abans d'aquests 2 anys de la pandèmia. Estem recuperant una mica aquestes xifres del 2019. I per parlar-ne, per parlar del turisme rural a Catalunya i concretament de la comarca de l'Anoia, estem a Orpí, a un petit municipi d'aquesta comarca i concretament al nucli de Santa Càndia, un nucli on només hi ha una casa de turisme rural. Anys enrere hi havia hagut molta vida. Aquest nucli es va deshabitar, estava pràcticament despoblat i en ruïnes, però un bon dia, en Jordi... Jordi, què tal, com estàs? Bona tarda. El 2015 ho tornes a aixecar. Aixeques 2 de les cases que hi havia aquí per tirar endavant una casa de turisme rural. Camp Morell, un repte arriscat, eh? Però ha funcionat, Jordi, com va anar això? No, sens dubte, un repte, potser una bogeria, segons com, però no va ser un repte només sol, va ser de 3 famílies que vam, el 2006 vam comprar la finca i davant a l'estat ruïnós, doncs, que es trobaven els edificis, vam intentar engegar un projecte de turisme rural molt pensat perquè vinguessin la gent a fer estades no de cap de setmana, sinó d'una setmana o 2, i la realitat és que el 2015 vam començar ja a obrir i estem funcionant, amb el parèntesi de la pandèmia, a ple 100%, eh? Pràcticament, i sobretot amb molta calma, molta tranquil·litat, que és el que hi ha ara mateix, que només sonen les campanes. No hi ha més vida al voltant d'aquesta casa. Sí. El més a prop està a 3 quilòmetres. I és que aquest turisme de tranquil·litat, aquest slow tourism, és el que es busca des de l'Anoia, des del Consell Comarcal. Dani Gutiérrez, què tal? Molt bona tarda. Molt bona tarda, Sergi. Slow tourism i també turisme sostenible, eh? Les dues coses busqueu. Exacte, exacte. Aquesta és una miqueta la dinàmica, l'estratègia del territori. Un territori, l'Anoia, que és molt rural, amb diversos punts més urbanites, però majoritàriament rural, no? I des de fa ja uns quants anys estem treballant en aquesta línia de desenvolupar un turisme sostenible. És cert que la sostenibilitat, arran de la pandèmia, és un factor, és un element al qual s'ha ficat el focus, no? He de dir que la comarca, que l'Anoia, ja estava treballant en aquesta línia feia un temps, en aquest turisme coherent amb el territori, de proximitat, quilòmetre zero, que és capaç de posar en valor el patrimoni cultural i natural del territori, no? I un turisme, sobretot, molt tranquil, de molta tranquil·litat. Jo no sé si aquesta tranquil·litat, aquest turisme sostenible, és el que busquen els turistes que venen fins aquí. Sergi, què tal? El Sergi és de Mataró i has estiuejat 2 anys aquí, concretament, a Orpí. Per què veu triar l'Anoia? Doncs perquè és una comarca que t'ofereix molta tranquil·litat i, a més, té un entorn que també té història, per exemple, o pobles així medievals, i això també ens agrada molt. I de fet, vam venir aquí sobretot per Camp Morell, perquè és espectacular, està molt bé, i prenent Camp Morell com a base una mica d'operacions, doncs clar, acabes coneixent una mica tot el que tens al voltant. I tens natura, tens doncs pobles amb història, tens restaurants bons, que també està bé, no? I bé, és una mica el que busquem. Aquestes característiques, Carme, suposo que són el que busquen la majoria de perfils de turistes a Catalunya. La Carme Rubió és la subdirectora general de Desenvolupament Turístic Territorial de la Generalitat de Catalunya. Molt bona tarda. Bona tarda. És el que busquen una mica els turistes catalans i estrangers que volten, que fan turisme a Catalunya? És el perfil, no? És la idiosincràsia, doncs, del turisme rural, a fugir, doncs, del turisme urbà, del turisme de sol i platja, i per tant, doncs, té unes altres característiques. El tenen estrangers. Fa una estona, quan estàvem aquí, doncs, coneixent-nos, dèieu, explicàveu que aquí precisament el gruix de turisme és un turisme estranger.
A nivell de Catalunya, si donem les dades globals, això seria un cas una mica més particular, perquè el turisme rural, tradicionalment, des de la seva remuntada doncs, a principis del 2000, és un turisme més de proximitat, el turisme català. A l'any doncs, 2019, no?, que ha sigut el paradigma del turisme a Catalunya, i també el paradigma del turisme rural, el 80% era un turisme d'interiors, el turisme català, i la resta es anava distribuint entre un turisme més de proximitat espanyol i el turisme estranger, diguem-ne, doncs, a fronteres enllà, no? Per tant, doncs, aquest és un cas una mica, doncs, diferent, perquè no segueix les pautes, però jo estic parlant de mitjanes, no? De números globals. Però també és cert que des del començament i la remuntada del turisme rural ha anat creixent amb uns números, doncs, més ajustats, doncs perquè el viatger i les pernoctacions del turisme rural també són més ajustades, però ha anat creixent des del primer moment. És a dir, el turisme estranger sempre ha anat creixent. Va ser el 2003, no?, entre el 2003 i 2006, quan neix el turisme rural a Catalunya, no?, pràcticament, de recuperar les masies i fer-ne un negoci, al final. Quan parlem de caçaposentes així, neix abans, vull dir, ja trobem regulacions a principis dels 90, però de fet és un complement de rendes, eh? És a dir, hi ha una activitat agrària, una activitat ramadera, doncs hi ha un complement de rendes. El turisme rural, com l'entenem en aquesta casa, i amb la gran part del que entenem per turisme rural, la masia o la masoveria, llogar una casa sencera o llogar-la compartida, arrenca cap als 2000 i cap al 2003 s'enfila. I cap al 2006, doncs, bueno, es comença a enfilar de manera, doncs, que comença a haver-hi, doncs, aquella regulació, no?, de distingir el que és què, doncs, perquè no hi hagi dubte davant del consumidor, no? Les coses clares, i que cadascú sàpigues, doncs, el que trobaràs. Trobaràs paisatge, trobaràs natura, trobaràs un entorn rural, però hi ha diferents tipologies de casa de turisme. Ara, després de la pandèmia, és quan més ha crescut més tot aquest tema del turisme rural, o la gent busca més aquesta connexió amb la natura. En el cas de l'Anoia, no sé si ho heu notat, si abans a les cases de turisme rural d'aquí els hi costava més arribar a penjar el cartell de complet. No sé si ho recordeu. Sí, no. És evident que la pandèmia ha fet que una gran part de la població en zones urbanes, àrea metropolitana, miri cap a la proximitat, miri cap a l'entorn, cap al rere país, per dir-ho així, i s'està notant que hi ha una atenció mediàtica i de les persones amb les ganes de conèixer aquesta realitat del país. I això, des del punt de vista del turisme, s'està notant. Els nivells de... Això ho podem veure, per exemple, amb les taxes turístiques. El nivell i l'augment de la taxa turística està fent poquet a poquet, cada any augmenta una miqueta, no? I en el 2000 i aquest últim any ha fet una pujada. Això vol dir que estem veient com després de la pandèmia hi ha aquesta mirada, que també ho veiem quan anem a, per exemple, a fires a Barcelona Urban Travel o a Fitur, no? Les ganes d'assabentar-te, de conèixer quina és l'experiència turística que hi ha en aquest entorn rural o en aquests entorns de ruralitat a Catalunya, no? Es busca fugir de les ciutats com a turista, Sergi, quan mires on anar de vacances, de les aglomeracions? És clar, sí. Busques tranquil·litat, busques que no hi hagi sorolls, busques sentir les campanes de l'església en una entrevista, ara, no?, en aquest cas. Busques coses noves, perquè nosaltres quan vam venir a Can Morell no coneixíem aquesta zona, i potser si no ens hagués agradat molt l'entorn que hem trobat aquí, potser estàs vens una vegada o dues i potser ja no, igual no hi tornes, no ho sé. En aquest cas, Can Morell també ens agrada molt i haguéssim tornat, no? Però clar, és que trobes aquí, a més, un complement. I aquest és l'avantatge de venir a llocs com aquest, que trobes aquest complement que et permet, pues, repetir i complementar la teva estada amb una oferta d'activitats o de coses a fer o coses per gaudir que estan molt bé. Tot i així, seguim parlant constantment, i sobretot aquest any més que mai, d'aquestes zones massificades de Catalunya pel turisme, que sobretot és més la zona de costa, no?, i de les grans ciutats, Barcelona i àrea metropolitana. Creieu que s'ha de repartir aquest turisme? Evidentment, és que
fa anys que les dues paraules que més sona és desestacionalitzar i desconcentrar. I jo crec que nosaltres i a tot nivell, no? A nivell de comarca, el que es tracta és això, diguem-ne, doncs, de que no tot es concentri ni en un determinat moments de l'any ni en un determinat espai. Val? Barcelona és la que potser ha patit aquests anys de Covid més, on s'han tancat més hotels i on ha costat més aixecar l'activitat. Però Barcelona és veritat que com a ciutat i turisme urbà està bastant desestacionalitzat. El problema en la desestacionalització és el litoral i la platja, no? Perquè es va per costa, es va per platja, es va pel bon temps. I els esforços a tot arreu, també en el litoral, és que es distribueixi molt millor en el temps. I un avantatge, doncs, és treballar molt més amb aquesta connexió litoral-interior, no? En la mesura, doncs, que sigui possible per quilòmetres. Aquesta és la feina que es porta des de fa anys. És així, tal com dius, no? I segurament que l'experiència d'en Jordi ens ho dirà, no? Gent que arriba, visitants, no? Que estan aquí allotjats i que estan aquí, gaudeixen del territori, però que també és un camp base per anar cap a altres àmbits, correcte, no? Correcte, és exactament així. O sigui, en el fons, el que fem nosaltres mateixos quan ens anem de turisme a un país estranger. Nosaltres busquem una base de vacances. Abans potser es buscava una base de vacances a la ciutat i una mica el gran canvi és que es busca una base de vacances en un lloc tranquil, que tingui uns valors propis com a casa, que tingui uns valors propis com a territori, i a partir d'aquí el turista que ve, doncs, de 2.000 quilòmetres de distància, el seu radi d'acció és una hora de cotxe. Estem a l'Anoia, estem al centre de Catalunya, una hora de cotxe a partir d'aquí, que no vol dir que cada dia s'hagi d'agafar el cotxe, sinó que és la combinació de tots aquests valors, aquests paràmetres diferents, no? O sigui, en primer punt, el lloc, la residència on estàs, que sigui, doncs, tranquil·la, que tinguis, pues, una benvinguda, una atenció per part, doncs, de la persona que està hostatjant, que pugui explicar, puguis compartir durant la seva estància un dia, pues, una copa de vi amb el turista, amb la persona, explicar-li una mica la història del país, compartir aquesta experiència de primera mà, això és molt important. A partir d'aquí, en el territori pròxim, tinguis una mínima infraestructura o una bona infraestructura de destinació turística, on poden ser cellers, restauració, castells, activitats culturals, i, a més, aquest radi d'aquesta hora de cotxe, que, clar, una estada d'una setmana, 15 dies, t'omple unes vacances, unes experiències perfectes. És conscient on ve per això el turista? En el vostre cas, per exemple, que no dèiem abans que és una excepció, que sobretot aquí el 90%, no, quasi més, és turisme estranger, que sap que no tindrà un supermercat a prop, ho sap, això, o s'espera venir un lloc que sigui rural però una mica urbanita? Nosaltres, no, justament ho publiquem, això, i quan arriben els avisem de dir, escolta, si arribes un diumenge al vespre, és que no, que aquí els comerços estan perfecta, tancats, no? Perquè l'apartament, doncs, està totalment equipat, però no hi ha servei de restauració, i això, bueno, és el punt d'aquest de tranquil·litat, i els hi encanta. I, esclar, estem parlant de turisme en gran part familiar, també, això també és important, el model de turisme, però que també és cada vegada més desestacionalitzat. O sigui, cada vegada estem també, doncs, allargant més les temporades, i bé sigui perquè a altres llocs d'Europa les vacances escolars, doncs, es reparteixen durant l'any, bé sigui pel que sigui, doncs, cada cop més, doncs, s'està allargant més la temporada. No? Parlàvem de massificació a la costa i també a les ciutats, però també hi ha massificació de zones rurals a Catalunya, no? Hi ha hagut queixes de pobles que es queixaven d'aquesta massificació que pot venir del turisme. Tenim... Sí, sobretot ho ha accentuat o ho ha provocat, jo crec que senzillament, doncs, ens hem centrat molt en viatjar per l'interior, això és bo,
perquè una bona part doncs repetiran, quan pregunten, i això ha estat excepcional perquè la gent no ha pogut sortir i per tant doncs, bueno, jo penso que una bona part ha redescobert el seu territori i per tant repetiran. I si no repeteixen doncs el juliol o l'agost, doncs, perquè tenen un viatge, perquè també hi ha ganes de sortir fora a viatjar, però t'ho faran doncs una Setmana Santa, t'ho faran una setmana. Sí, i per tant doncs s'han accentuat també algunes tensions, sobretot doncs amb zones de bany, no? Quan estàs a la vora doncs d'un riu, d'una zona de bany, i és veritat doncs que ens hem trobat i que s'han trobat, i suposo que vosaltres ho heu tingut, doncs municipis amb que els han desbordat, no, d'alguna manera aquesta pressió, i molt de pressa doncs els professionals del turisme i el sector públic ha hagut de posar-se a regular, no? On te pots aparcar el cotxe, fins on te pots arribar. Ara doncs això no és gratuït i hauràs de pagar alguna cosa, tot sempre amb el sentit de donar un bon servei, perquè no pots degradar allò que és el que t'ha de donar doncs una vida econòmica. Doncs jo crec que això s'ha passat, tu de la zona i podràs acreditar-ho més, ha passat en aquest boom on la gent doncs s'ha sentit segura en l'entorn més rural, s'ha sentit segura, però també ha pressionat molt. Sí. De fet, el Jordi ho podria corroborar més, no? Tenim aquí Santa Càndia, al costat tenim els Gorgs de Santa Càndia, un espai de bany espectacular, enmig de la natura, enmig de l'estiu amb aigua fresca. Ara està sec, no? No cal que vingui. Has dit una cosa molt... No, clar, ja està sec, no cal que vingui. Has dit una cosa molt, molt important, no? La gent ha descobert, no només ha descobert lo pròxim, ha descobert lo hiperpròxim. Allò que tenia a 5-6 quilòmetres, anar caminant també ho ha descobert. A l'Anoia ens hem trobat que molta gent, la major és una comarca àmplia, que molta gent del sud i del nord ha anat descobrint nous espais, no? I això ha significat alguna pressió sobre alguns àmbits turístics que són delicats, que tenen la seva delicadesa, doncs els Gorgs de Santa Càndia, els Gorgs del Nafra, de Copons, espais naturals, que cal mantenir una miqueta cal cuidar-los i cal fer alguna acció per regular aquest turisme. També és cert que la comarca no té aquest problema de massificació perquè l'estructura també dels agents turístics tampoc dona per encara tenir una massificació turística, però sí que és evident que cal anar al tanto amb els espais que volem cuidar, perquè precisament el que volem oferir al turista és aquesta autenticitat. Si perdem aquesta autenticitat, estem perdent aquest petit tresor, no? que tenim a la comarca. Al turista no li agrada trobar-se un lloc hipermassificat, hiperbrut, i jo trobo que la regulació en aquest sentit és positiva. Jo em sembla també que hi ha hagut un problema, per exemple, a la Garrotxa amb els Gorgs de les Planes d'Hostoles, i allà porten temps regulant-ho, i em sembla que la gent està contenta, vull dir, perquè al final el turista té un producte de qualitat, també. Suposo que Ha sigut un avís i bueno, seran en cura, com amb la majoria dels casos van cura. Suposo que també és complicat de gestionar això, perquè al final també els visitants, si venen pels Gorgs, són els que també seran el públic d'una casa de turisme rural o d'un restaurant. Bueno, no? Però... És allò de faig la cua a l'AP7, em queixo de la cua a l'AP7, però jo hi sóc a dins, no? Fent-la anant també de turisme. Llavors ha de ser molt... Hi ha molt turisme molt complicat de regular això. Qui sí, qui no. L'altre... qui sí, qui no. Bueno, doncs una manera podria ser-ho, pot ser més benvinguda o no, doncs, bueno, estàs allotjat a la comarca, doncs, bueno... pots tenir una preferència. Hi ha moltes maneres i cada poble i cada administració ho ha fet com bé ho ha sabut. Però el que és cert és que hi ha un plus, podríem pensar que podria haver-hi un plus en estar allotjat a la comarca. En el cas d'Urpí s'ha prohibit el bany als Gorgs per evitar aquestes massificacions. Sí, bueno, va ser justament en el moment aquest, just després del Covid, en què doncs, es va obrir parcialment ja doncs, els confinaments, però no es podia anar a l'estranger, es podia sortir a les comarques veïnes. I a més a més, justament en aquell any, doncs, un any que havia plogut bastant i doncs, baixaven les cascades esplèndides, i es va produir un boom aquí i a tots els rius i els gorgs i rieres de Catalunya,
I aquí no parlem d'un, jo crec, d'una problemàtica de turisme. Estem parlant simplement de qualsevol problemàtica de massificació de gent del tipus que sigui, sigui un concert, o sigui turisme, o sigui l'activitat que sigui. Si en qualsevol activitat volem gaudir de l'activitat, doncs al final hi ha un cupo que a partir d'aquí aquesta activitat ja ningú la disfruta. I això és així. Si, llavors, no vol dir que s'hagi de prohibir, no és la paraula, és regular, penso, i que tothom, que hi hagi doncs, els espais doncs, perquè tothom es pugui moure, hi hagi la cultura de vegades que també doncs, fa que el comportament de la gent doncs, anar també fent divulgació de la natura, dels gorgs, de la fragilitat que tenen els nostres ecosistemes perquè doncs, tothom doncs, vagi doncs, entenent tot això. No? Aquí hi entren, és de manera de brevetat, les institucions de com promocionar i comunicar aquest territori, no? Com també suposo complicat de gestionar tot això i que no se'ns en vagi de les mans. És cert. De fet, la Noia vam tenir una situació arran de la Covid, que és que va ser la primera àrea, la Conca d'Odena va ser la primera àrea tancada de tot l'estat, no sé si us recordeu. Va haver-hi, no sé quantes vegades ha sortit Igualada al New York Times, però va sortir perquè era la capsa de la capsa. Llavors, a nosaltres això ens va generar un problema de reputació important, perquè un punt vermell, en un mapa a llarga mirada, és tota la comarca. Vam haver de fer tota una campanya, o sigui, vam plantejar tota una campanya de recuperar la confiança sobre la comarca, però generant confiança posant molt clarament dos conceptes que per nosaltres eren fonamentals, sostenibilitat i slow, junt amb seguretat, no? Era en aquell moment, ara la seguretat potser ja l'estem deixant, però aquesta idea de que estàs en un territori que és respectuós amb els seus valors, amb la seva identitat, amb els seus recursos, i que volem experiències autèntiques, genuïnes, perquè el que volem és que les persones gaudeixin, aquest és el missatge que volem traslladar. I, per tant, aquesta lluita ho volem fer des d'aquest punt de vista, no? És un premi. El claim de la comarca és escapa't a la Noia, tu mereixes. Aquest tu mereixes és un premi, és aquesta autenticitat, no? A nivell de Catalunya, Carme, encara deu ser més complicat, suposo, gestionar tot això. Mira, ja hi ha hagut zones que tradicionalment tenien més pressió, no?, als voltants dels parcs naturals, per exemple, el Pirineu. Això no ha estat tan nou. És veritat que s'ha accentuat aquests dos anys, doncs, on la pressió ha estat per viatjar dins de Catalunya, però bueno, és qüestió de regular, és qüestió de que hi hagin aparcaments dissuasoris, és qüestió d'ordenar. I ordenar, avisar quan també certs espais estan plens i ja no pots circular, i això és cada vegada doncs, ho estem veient més. És a dir, doncs, ja, doncs, abans d'entrar a la carretera que et porta, doncs, bueno, doncs, la capacitat dels pàrquings està plena. Doncs, bueno, tindré que anar en un altre moment, però s'ha de fer per preservar, si no les coses s'aniran... Cuidar el nostre entorn, preservar el medi ambient. I el turisme rural al final és el que busca això, no? Aquest slow turisme, aquest turisme sostenible, és el que busquen les persones que venen fins aquí, fins a la comarca de l'Anoia. Nosaltres ara estem fent el programa en directe des de l'Anoia Sud, però hi ha una altra part de la comarca, a l'altra punta, a l'Alta Anoia, on allà també predomina molt el turisme rural i hi ha moltíssimes cases. Als Prats de Rei, sempre des de fa 10 anys, hi va una família del Baix Llobregat a passar allà uns quants dies per connectar amb aquesta natura i, sobretot, per sentir-se lliures. La Mireia Aguilella ha passat un dia amb ells. Fa molts anys que veniu a Calvarrusca. Esteu encantats amb aquest lloc. Com és? Un espacio acogedor, la naturaleza... todo lo tienen también cuidado, para los niños actividades, para nosotros pues eso, relajación y estar bien en familia. Com va ser que vau conèixer Calvarrusca i que us vau decidir per venir a l'Anoia? Pues lo descubrí por internet, buscando casas rurales, que bueno, así pequeñas y sin mucha gente, y cerquita de Barcelona, hacerte. I aquesta va ser la que et va enamorar més? Sí, 9 años llevo, para todos. I com és el dia a dia, aquí?
pues mira, nos levantamos tranquilamente, duermes muy bien porque estás muy fresquito y esto pues te activa para hacer ejercicio, pues rutas, con los niños actividades, piscina, te lees un libro en la sombra, cada día diferente, hacemos excursiones. ¿Anem a fer una petita excursió avui? Molt bé. Què ens voleu ensenyar? Pues mira, os queremos enseñar una casa de l'árbol que construyó el dueño en, bueno, aquí en su finca y bueno, el sueño de cualquier niño y es fantástico. Així que aquesta és la casa de l'arbre. Tu hi vens sovint, aquí. Sí. Què t'agrada de venir aquí? Què hi fas quan vens? Escucho música, me cuido y veo todo el bosque y me bajo. O sigui, aquí escoltes música, llegeixes, oi? Veus les vistes del bosc. I com et sents? Com et sents quan vens aquí? Me gusta venir aquí per caminar, també. També... a fer foto també. I també me gusta també aquí a fer un poquito de pote. Aquí suposo que fas coses que no pots fer a casa teva, allà on vius, oi? Sí. Què m'han dit? Que agafeu els ous d'aquestes gallines d'aquí darrere? La Neus ens deixa agafar ous amb ella i també, doncs, hi ha verdures i ens dona enciams, carbassons per fer cremes i tomàquets i moltes verdures. I què es nota diferència amb els ous d'aquí, de gallines d'aquí de pagès i de les verdures d'aquí? Es nota diferència amb les que potser que compreu a la vostra ciutat o què? Sí, hi ha molta diferència perquè els ous d'aquí són com més grocs i es nota també la diferència al sabor i... Sí, estan més bons. Hola, Marco. Hola, buenas. On som ara mateix? Ara, en una... ¿Cómo se dice? Una casa... Hay una caseta de vista para vista de pájaros, para ver pájaros. Te sientas tranquilamente. I l'altre dia veu veure un mussol des d'aquí? Un mussol, sí. Bastante grande. Clar, perquè des de la ciutat és impossible. La ciutat ve les palomes. Típiques palomes i ja està. Aquí al costat de la casa hi ha una habitació. Què s'hi guarda exactament? Aquí se guardan, digamos, para jugar las pelotas de fútbol, baloncesto, para poder jugar a tenis, cubos para que haya un parque, para que si traes niños pequeños, para que no te tengas que traer nada de casa, que lo tienen muy bien... Muy bien enfocado. ¿También tenéis piscina aquí? Sí, también. Aquí al lado está la piscina, que también muy bien preparada, porque tiene su mesa con su silla, su césped para poderte tumbar, sombra, que es muy importante, que se está muy bien. Anem-hi, que em sembla que l'Àlex i l'Ari ja ens esperen allà. Sí, anem cap allà. Aquí també em dèieu abans que hi convideu amistats. Sí, del meu germà i meves també. Ara mateix ja hi han marxat, però. Sí, ara estem ara nosaltres quatre. I ara ja esteu de vacances i, per tant, us hi podeu quedar molts dies aquí. Sí, molts dies. Fins quan us quedareu? Fins al dia 23 de juliol. Estem a la zona de barbacoa, Sílvia, i aquesta és la vostra taula que porta el nom de la vostra casa. Exacto. Cada uno tiene su casa, el arbós, que es la nostra, y el grèvol, que es l'altra casa. Y a la hora de la barbacoa, pues bueno, te permite estar aquí, pues tomar el aperitivo o comer mismamente después de la barbacoa, aquí a la fresquita. Teniu calendaris adjudicats per qui li toca la barbacoa cada dia? Para que no se pelee la gente, tenemos un calendario que hay unos días que nos toca a nosotros y otros días. Pero bueno, depende de la familia, que siempre damos como muy buena gente, a veces nos permite jugar un poco el día. Dèiem abans que els vostres fills agraeixen molt estar en aquest entorn, especialment l'Àlex, oi? L'Àlex, sí, l'Àlex para él es, bueno, libertad. Él tiene una discapacidad intelectual y bueno, lo que nos permite es eso, que esté tranquilo, que relaje, que grite y que no tengas el tema de estar todo el rato pendiente de ten cuidado, molestas o cualquier cosa, y esto le permite, bueno, pues liberar. Ens apropem a 8:15 del vespre, seguim en directe des d'Orpí, des de l'Anoia. Aquesta sensació de llibertat que ara ens explicaven aquests turistes de l'altra punta de l'Alta Anoia, Sergi, és el que sentiu vosaltres que sou habituals de fer turisme rural a Catalunya, no només aquí a l'Anoia? Doncs sí, és integrar-te a l'espai on vas, no? I tenir total llibertat per moure't per la zona i buscar llocs nous a vegades, perquè clar, el que és divertit d'anar als llocs és que sempre tens l'opció de conèixer algun lloc nou,
algun poble nou, alguna església, algun castell. Aquí, per exemple, hi ha el castell de la Pobla de Claramunt, que és espectacular, jo no coneixia. I inclús vam fer una visita guiada i val molt la pena. És un castell molt important i des de dalt de tot inclús tens una panoràmica bestial, com el Dani sabrà perfectament. I no sé, anar als puestos, trobar coses noves, i no sé, a mi, jo és que nosaltres tenim curiositat per conèixer coses noves. Què és el que fa que repeteixis també? Com et tracta el propietari de la casa? Això és molt important. És molt important per repetir. És molt important. Per mi és bàsic, perquè o sigui, nosaltres fem turisme rural des de fa molts anys. De fet, quan ho he comentat abans, la Carme comentava el tema de que des del 2000 i poc es fa turisme rural, jo recordo a Catalunya, recordo que a Gombrèn, que és a la província de Barcelona, vam anar a una casa rural fa molts anys, fa, no sé, 20 anys o 17 anys, no sé, i la família que portava la casa ens van dir que eren la casa rural número 5 de Catalunya o de la província de Barcelona, ara no recordo molt bé, però que eren dels primers, o sigui, eren la primera casa rural de la zona. I després ens va dir, i ara n'està ple, ens deia que estava ple, o sigui que realment té molts al·licients anar a llocs així, i si no et tracten bé, no hi tornes. I bueno, com sap el Jordi, nosaltres aquí tornem. No? Els tractes millors, t'està deixant bé. Quan ho vas recuperar, quan vas tirar endavant aquesta recuperació d'aquesta casa de turisme, bueno, quan la veu engegar de zero, no? Aquesta casa de turisme rural, que més és adaptada, no?, a les persones amb necessitats especials, ja tenies aquest duende de tractar amb els clients, o això se n'aprèn? Tot això ha sigut una mica sobrevingut i sobre la marxa també, bueno, motivat per l'estat ruïnós que estaven els edificis, i una mica entre tota la família vam dir que hem de fer alguna cosa, i de diferents anys de dubtes i projectes, al final doncs, vam apostar per aquest tipus de producte concret. Això volia comentar perquè és important. En aquesta ja llarga història que tenim del turisme rural, penso que en aquest moment el que dèiem, hi ha molts perfils diferents d'usuaris de turisme rural, bon, si no molts n'hi ha alguns. Llavors és important que els empresaris o propietaris que puguin posar-se en turisme rural tinguin clar quin és el seu públic i el seu segment. No? Perquè, per exemple, hi ha un segment que potser necessita més una casa de grup, compartida, perquè va amb amics, amb famílies, i fa un tipus d'estada o d'activitat. Hi ha un altre, que és tipus familiar, com aquí, doncs li agrada més l'apartament individual, amb la seva terrasseta. Llavors, cada perfil té el seu tipus de producte, i al final tu t'has d'especialitzar en aquest producte. Avui en dia, que a més doncs, hi ha tanta oferta de turisme rural, i això ho has de tindre clar, si no pots tocar. Avui en dia tot el tema també de grups de retirs, de ioga, i doncs cada segment necessita el seu producte. Ara, hi ha un comú per tots, que és una aposta que nosaltres també vam fer aquí, que és el tema de l'accessibilitat. El tema de l'accessibilitat, tu pots contemplar com un tema simplement legislatiu, és que la legislació m'obliga a tindre una habitació, o te'l pots plantejar de dir, és que per què no pot ser tots els apartaments, tota la casa, tots els espais accessibles i inclusius per les persones que tenen diferents tipus de capacitat. I aquí el fet de que era una remodelació important, perquè hi havia moltes coses ensorrades i que hi havia molta feina d'estructura a fer, és un tema que si penses des del minut 1, no a superar barreres, sinó no crear barreres. Quan una barrera no la crees, no l'has de superar perquè no existeix. I a més és invisible i no es veu. No? Llavors és una mica la filosofia que tenim aquí, més enllà de la normativa que diguis, no, és que has de tindre una habitació, no, sinó que tot ha de ser d'una manera natural i invisible de cara a la integració i l'autogestió de tothom. I això al final de rebot també fa més ric el territori. Totalment.
De fet, un dels eixos de la sostenibilitat és l'accessibilitat, la inclusió, el turisme. El turisme tampoc ha de deixar ningú enrere, si utilitzéssim aquesta frase. Per tant, és evident que ens empeny, o sigui, accions com les que fa en Jordi, amb Can Morell, ens empenya els altres, ens empuja a desenvolupar una estratègia en aquest sentit. De fet, la noia té algun programa i s'ha pogut presentar algun programa europeu de treball, de com treballem l'accessibilitat en els entorns de ruralitat. I això és molt important, perquè la ruralitat té unes dinàmiques diferents a les zones urbanes, no? Però és fonamental, i és fonamental a més que el sector privat empenyi, perquè ens empenya a tots també a millorar, que al final és... Abans ho veiem quan estàvem visitant la casa, no? Una casa accessible és accessible per tothom. És un molt millor servei per tothom, amb problemes de mobilitat o sense. Aquesta emprenedoria, no, que també moltes persones es dediquin a aquest tipus de turisme rural a Catalunya, també permet que els pobles de casa nostra no quedin despoblats, donar feina a la gent del territori i que hi torni la vida que en algun moment s'ha perdut o que no acabi de perdre's, no? En tot cas ajuda, segur que ajuda. I si tu et mires el mapa de Catalunya i et mires el mapa del turisme rural, doncs pràcticament no hi ha un racó que no hi quedi cobert, no? I per tant, doncs, això et comporta doncs, una reactivació econòmica d'aquests espais, no? Si ens anem als orígens, hem de recordar que el turisme rural neix, com s'ha dit abans, com un complement de les rendes agràries o ramaderes, no? Però ara, per se, doncs, hi ha una especialització i una capacitat doncs, que sigui el teu propi negoci, no? Deia el Jordi que hi ha molt tipus de públic, hi ha molt tipus de demanda, i és cert, i cal microsegmentar una mica i especialitzar-te, no? Perquè comença doncs, a ser més difícil abastar-ho tot, però la sort és que també tenim una oferta molt diversificada. Per tant, doncs, tothom troba doncs, aquell espai i aquell turisme rural, aquella casa, aquella masia, aquella masoveria, doncs, que més li convé. Té gràcia pròpia, no? El turisme rural és sostenible per se, per la construcció, per on estàs, però hi ha valors, hi ha altres valors, diguem-ne, que no et venen donats i que els hi has d'afegir tu, i aquest és el de l'accessibilitat. I és evident, doncs, que sí, que cal treballar-hi i treballar-hi molt més. És veritat que potser no és tan fàcil per l'arquitectura doncs, aquesta accessibilitat amb generar tot el turisme rural, no? Que ho sigui completament com la vostra casa, però s'hi ha de treballar cap aquí. I s'hi ha de treballar amb aquesta accessibilitat física i també amb l'acompanyament. Nosaltres estem treballant amb ecoturisme, no? Que és un microsegment d'aquest turisme de natura, amb aquesta accessibilitat que en la qual són els propis guies els que t'acompanyen, és a dir, els que els ensenyem a com tractar a la gent que té alguna disfuncionalitat. A part de la infraestructura, diguem-ne, que ha de ser assequible per anar-hi, doncs en com t'han de tractar perquè tu siguis un més. I això és un altre, bueno, entre altres coses, és un altre nínxol de negoci. I és, a part de ser un dret individual i social, no? Uns ítems a tenir en compte. A tenir en compte. I no és tan complexes, com comentàvem també aquí. No hi ha complexitat, hi ha el voler-ho fer, evidentment. Yeah. El voler-ho fer. I pensar-hi sempre. O sigui, cada reforma, cada cosa que fas, tingueu present. Si ho tens present, sí. Busca la solució, no la més difícil, sinó la més fàcil. I normalment, sempre amb una mica d'imaginació, sempre la trobes. Ara faré d'advocat del diable. Què té de dolent el turisme rural? Perquè també pot tenir traves, no? El fet de fer turisme rural, no? Que ara que estem tots enganxats al mòbil, que vagis a un lloc sense cobertura, que potser és el que molts ja busquen, no? Però suposo que també hi pot haver inconvenients o coses a millorar, no? Com ara el que parlàvem de que tot sigui accessible. Més accessibilitat. Potser, però a veure, hi ha gent que busca o no busca millorar millorar infraestructures i per part nostra, com a administració, no? El que també treballem, també ho comentaves tu, és que hi hagin productes, no? Tu també ho comentaves com a usuari, doncs que hi hagi una activitat cultural, que pot ser des de visitar un castell per se, perquè està ben restaurat, fer la ruta dels castells de l'Anoia, o que hi hagin activitats dintre del castell, que hi hagi una bona gastronomia, no? Vull dir, ara nosaltres és el...
ens posem doncs, com a producte estrella, no? L'Enogastro. Per tant, sí, sí, sí. Si parléssim doncs, d'algun dels problemes, doncs és això, que encara s'ha de treballar més amb que hi hagi doncs, molt més... hi ha molt recurs, hi ha molt recurs turístic, perquè culturalment, naturalment, això ja és el propi recurs, i aquest no s'hi ha. O sigui, s'ha de continuar treballant perquè hi hagi més producte, hi hagi més activitat. Doncs, doncs perquè el qui fa el formatge s'obri doncs, a ensenyar-ho i que li puguis anar a comprar, no? Mm. Això és un, bueno, requereix una mica de temps, el anar-ho fent. No? El que li trobaria. Sí. Requereix temps, requereix formació... Requereix formació, requereix una certa professionalització, encara. Exacte. Crec que tenim també un camí per recórrer aquí, que és la col·laboració entre els diferents agents turístics. Sí. Perquè a vegades hi ha poca comunicació, tot i haver-hi ja aquestes ofertes, doncs, bueno, al final, els que estem a la casa som els que normalment rebem la pregunta de dir, escolta, digue'm un restaurant per anar o digue'm un celler per anar a visitar... I és important que tota l'oferta del territori estigui en contacte, estigui organitzada i estigui comunicada, perquè realment això ens enriqueix a tots. Què hi trobeu a faltar, Sergi, en el turisme rural? O ja és el que busqueu? No, ja és el que busquem, però agafant la teva idea de fer d'advocat del diable i buscant cosetes que, o mancances, no? que en el fons són coses a millorar, no? El tema dels indicadors, per exemple, és a dir, per arribar aquí a Santa Càndia, doncs realment és complicat, perquè realment inclús el GPS te la pot liar. O sigui que no, hi ha puestos, com Santa Càndia i altres llocs, que realment la gent local s'ho coneix molt bé, però quan arriba una persona de fora, estàs una mica venut perquè les indicacions no són bones i jo crec que això és un tema que les administracions s'ho haurien de mirar, les locals potser especialment, que són les que tenen el domini, no, de les signatura, no sé com es diu, però bueno, de les senyals de trànsit de la zona o indicadors, perquè la gent local s'ho coneix molt bé, però haurien de fer la imatge, no? de portar una persona a fora i que s'orientés, i realment moltes vegades a la gent de fora li pot costar arribar a algun lloc concret. Bueno, jo crec que això és una cosa millor. Estem realment en mans del senyor Google i a vegades el senyor Google ha fet algun susto amb més d'un que l'han trobat aquí dins el bosc i després altres que bueno, ja tu saps, i si saps que, per exemple, algú ve de la zona de València, ja li diguis, no posis el GPS fins que siguis a Vilafranca, perquè si no, el viatge que és per arribar a la casa passarà per totes les comarques de Tarragona. Si vens de tal lloc, doncs posa el GPS, te'l posto, perquè estem en mans del senyor Google amb aquest tema. Em queden molts pocs minuts ja per acabar. Creieu que amb el que ve s'incrementarà el turisme rural a Catalunya i a la comarca de l'Anoia, aquesta necessitat d'entrar en contacte amb la natura, els factors climàtics, no? També, que ara estem patint una onada de calor i el que més ve de gust és el mar, però també la piscina, com la que hi ha aquí. Les previsions sempre són complexes, però la nostra és que creix. És que, de fet, doncs, el turisme ha estat resilient. Aquesta crisi del Covid és un parèntesis diferent, però ha estat resilient, si ens en recordem, la crisi del 7, del 8 i del 10, el turisme ha estat resilient. I en aquesta crisi del Covid ho ha estat el turisme rural de resilient. Per tant, doncs, el que nosaltres enfoquem és a un creixement i, per tant, una necessitat de reordenar-lo i de posar-hi una mica de control, però de creixement. I creixement també amb turisme internacional. Molt breu. Aquest any hi arribarem, aquestes xifres, de moment amb els càlculs sí, del sí. 2019, hi arribarem o les superarem? Com anem ara, segur que hi arribem. I és possible que en alguns entorns se superin. Haurem de parlar a partir del 15 de setembre, exacte, Carme. Exacte, Dani. Amb les dades a la mà. Jo crec que hi ha un canvi de consciència de la ciutadania en general vers el territori, vers el entorn, vers com vol gaudir i que es gaudeixi del territori i de la seva activitat turística. I també penso que per una altra banda, parlem de quantitat, però també hem de parlar de qualitat.
Llavors aquí nosaltres jo crec que hem de fer un enfoc cap a la qualitat del turisme rural, és a dir, que el bon servei, la bona estada, la bona experiència del visitant és el que és cap a on hem d'anar i hem d'apretar. No? Superbreu, i els turistes també hem de ser de qualitat, eh, Sergi? Portar-nos bé. Doncs sí, clar, portar-nos bé i gaudir de l'experiència. Sí, sí. I els propietaris de casa de turisme rural també de qualitat, eh? Sí. No? També ens hem de portar i fer els deures i endavant. Doncs moltíssimes gràcies a tots, de veritat, per acompanyar-nos aquesta tarda. Fem una petita pausa i de seguida continua el Notícies en Xarxa Estiu.